un greenhouse del festival. Esta noche tenemos Extra Flash, ya su director aquí. Seguidamente tendremos a Luna de Miel, también con su director aquí en la sala. Hola, Diego. Nada, os dejo con Patrick para que os introducir un poquito su película. Hello, everybody. Yeah. Thank you all for coming out to see the movie tonight, Excess Flesh. This is very interesting setup here because this kind of looks like the set of our movie, actually. Diu que moltes gràcies a tots per venir aquí, que això, aquest escenari que tenim aquí és bastant similar al set que hi ha a la pel·lícula i li fa molta gràcia. Yes. This is actually kind of great because this is the last festival screening we're going to be having for quite some time. I've traveled all around Europe with this movie. European festivals and audiences have responded much more strongly to this than in the States, where obviously I'm from and where we shot the movie. Aquesta està sent l'última projecció en festival que es fa aquesta pel·lícula. Ha estat viatjant per Europa a molts festivals i aquí a Europa ha tingut molta millor acollida que als mateixos Estats Units, on la pel·lícula prové i no ha sigut la mateixa rebuda. So I don't want to say too much more. The film is rough, so just hang in there. And I will be around afterwards if anybody has questions. No vol dir gaire més, només que la pel·lícula és bastant dura, que disfruteu de la pel·lícula i que després estarà per aquí, que li podeu preguntar el que voleu si veieu.